Aprenents i aprenentes, bon dia, bona vesprada, no sé en quin punt ens veieu. Espero que estigueu superbé. I res, estem així una altra vegada més per tal de comentar i reflexionar al voltant d'una redacció que va obtindre un no apte en l'última convocatòria de la Junta Qualificadora. En este cas és una redacció de C2, ja dic, de l'any 2022, de l'octubre del 2022. Comentarem quines incorreccions trobem en la tasca i per què són incorreccions, que és el més important de tot. Saber què hem fet incorrectament per tal de corregir-ho i avançar cap a una altra convocatòria en la qual sí que puguem aconseguir l'apte i no seguir reproduint errades sistemàticament. Per tant, en aquesta ocasió, el primer que observem és que hi ha una errada molt típica realment quan utilitzem el terme s'ha fet palesa. Fer palès o fer palesa és sinònim de fer evident. I, òbviament, en nivells elevats com el C1 o com és el C2 encara més, és una forma que sí que és molt útil utilitzar-la a l'examen i que sí que puntua favorablement. El que passa és que és molt freqüent, molt més del que penseu, fer incorreccions i concretament aquesta incorrecció quan utilitzem la forma fer palesa. Fer palesa no pot portar mai en la vida una preposició darrere. És fer palès alguna cosa o fer palesa alguna cosa. Per tant, així seria ha fet palesa una problemàtica cabdal sense la D apòstrof. I torno a dir que és una de les incorreccions més recurrents que trobe quan estic fent cursos i corregís tasques setmanals en el meu alumnat. És, sens dubte, ja dic, una de les errades que més costa de corregir en les persones i no sé per què, però hi ha una tendència a produir-la sempre i és molt bàsica, ja dic. Per tant, és una frase que podem recordar i utilitzar sistemàticament als exàmens, però, òbviament, cal utilitzar-la correctament, perquè el que passa sí és que ens juga a la contra. És a dir, el que li demostrem al corrector és que realment nosaltres sabem que fer palès i fer palesa és de nivell, però no acabem de tenir-la assimilada perquè la utilitzem, però de manera incorrecta. Per tant, és com que ens quedem a mig camí, no? Li demostrem al corrector que sí, que alguna cosa ens sona i que sabem que fer palès i fer palesa sembla que és de nivell, però encara no tenim assimilat com utilitzar-la correctament. I per tant, ja dic, ens juga a la contra. La següent errada que apareix és més avall i diu pel que fa, ens falta una preposició a, la jornada laboral d'aquests, d'acord? Pel que fa a alguna cosa, no? És una preposició que falta i jo pense que sens dubte és una errada de la rapidesa de l'examen, no? Si haguérem dedicat el temps a repassar la tasca abans de lliurar-la, jo pense que sens dubte haguérem pogut trobar aquesta incorrecció i corregir-la abans d'entregar l'examen. Per tant, torno a dir-vos la importància, no, de repassar les tasques abans de lliurar-les per tal de corregir aquest tipus d'errades que de segur la persona que redactava sabia que pel que fa a és una construcció molt exacta i molt precisa i que per tant així se li oblidava una preposició que és imprescindible posar-la. Així que a la següent tasca cal revisar amb més calma i amb més precisió. Després, més errades greus que ens marquen, no? Baixem cap avall i diu, d'una banda, augmenta la productivitat, disminuint així el síndrome del burnout. Així hi ha dos aspectes a comentar i són els dos de nivell. El primer de tot és disminuint així. Estem al davant d'un gerundi de posterioritat i és incorrecte. En valencià no podem utilitzar aquesta forma de gerundi per a indicar una acció posterior al verb principal. Per tant, podem dir, per tal de disminuir així, ja la frase funciona, no? Torno a dir-vos que la manera de corregir les incorreccions no m'importa pràcticament mai perquè hi ha moltes formes diverses de corregir una incorrecció. El que per a mi és el més imprescindible és que no aparega la incorrecció. Per tant, així, en aquest cas, el gerundi de posterioritat no pot aparèixer. La forma que triem per a fer-ho correcte, sempre i quan no aparega aquest tipus de gerundi, serà una forma correcta. I el síndrome en valencià és incorrecte perquè és una forma femenina, la síndrome. Passa com per exemple amb llegums, amb costum, no? Que són formes que canvien el gènere del valencià al castellà. Per tant, realment sí, són dos aspectes de nivell, però en un C2, que penseu que és el nivell més elevat de la llengua, són aspectes que hem de dominar, hem de saber amb certesa. Sobretot el de disminuint així. El gerundi ja sí o sí hem de saber què passa ahí, perquè
també és fonamental per al C1. Per tant, imagineu-vos encara més per al C2, no? El tema del vocabulari i de saber si síndrome és masculina o femenina podria passar-te-la i dir, mira, és molt precisa i no la sabíem, d'acord? Però ja dic, cap de les dues realment hauria d'aparèixer en un examen de C2. En la frase següent tenim el terme qualitat i és una errada prou breu, prou bàsica i clar, si fora aquesta soles no passa res, però com va sumant-se a les errades que veiem és el que acaba fent, no? Acaba produint que el nostre examen esdevinga un no apte. Per tant, així el que hem de recordar és que qualitat en valencià és qualitat. És amb una Q, una U i una A, qualitat, no? Per tant, és un terme incorrecte. Encara que en la pronunciació que fem al nostre dia a dia, que fem de manera col·loquial, sí que diem qualitat, al formal i més en un C2 hem de cenyir-nos al que la normativa ens diu i utilitzar sempre els termes correctes. Per tant, qualitat seria la forma que així necessitem. Seguim i diu amb els jovents. I així passen dues coses. D'una banda és que sí que el terme jovent existeix per a referir-nos a la joventut, però jovent és singular. Per tant, ens hem quedat a mig camí entre dir els jovens i el jovent. És una barreja de les dues opcions i el que esdevé, ja dic, és una errada també greu, perquè torna a passar el mateix que abans amb el cas de fer palesa, no? Li demostrem al corrector que alguna cosa ens sona en relació a un terme de nivell, com és jovent, però no acabem d'assimilar realment què és el que hem de fer i no acabem de dominar eixa normativa. Per tant, torna a dir que ens juga a la contra fins i tot, perquè és de molt de nivell, però no està utilitzada correctament. Si passem a la següent fulla, veiem que no hi ha més errades. El que ens remarquen és que segurament hauria faltat comentar un poc més a fons la tasca, cenyir-nos un poc més al que demanava l'enunciat i no deixar idees sense comentar, perquè veieu que tenim així un requadre que ens indica que alguna cosa falta, no? Per enllaçar la part d'argumentació amb la part de la conclusió. Veiem que a la conclusió no hi ha cap errada i en el nom i la data de publicació i l'hora tampoc. Aleshores, realment podem pensar que les errades que hem comentat fins ara no eren massa, però el que sí que eren són errades de nivell inferior. Pot ser fins i tot, si l'altra tasca hagués estat molt bé, doncs haguem pogut aconseguir un apte en l'examen, no? Però encara així cal tindre en compte que no són errades que podem permetre'ns ja en un C2. El cas de fer palesa una problemàtica cabdal, per exemple, sense la D, és molt important. El pel que fa a, no podem oblidar-nos la preposició. Disminuint així és un gerundi, que és una errada molt forta ja en un C2. Qualitat i jovent, imagineu-vos. I sí que el cas del síndrome te'l puc passar un poc més, però també en un C2 caldria que la diferència, no? La divergència de gènere entre castellà i valencià la tinguérem dominadíssima. Per tant, és una llàstima perquè no és en absolut una tasca dolenta. El que comenta la tasca està bé, de fet la puntuació és un 30 de 30 punts, no és en absolut una puntuació errònia ni molt baixa, però sí que és cert que les errades que apareixen són excessivament bàsiques per al nivell en el qual ens trobem. Per tant, res, espero que vos puga servir aquesta revisió i ens veiem aviat.